tot i que avui estan molt desprestigiats. És una cosa molt seriosa i molt complexa i molt important. Un programa electoral no ha de ser un resum de propostes fetes, escrites d'un dia per l'altre, basades sobre teories i teoricismes. Per nosaltres un programa no ha de ser un compendi d'un copiar, enganxar, de propostes repescades per internet i per altres llocs, sense cap mena d'arrelament. Per nosaltres un programa electoral ha de ser un full de ruta. I no ha de ser una cosa només pensada per presentar-se a les eleccions, no, ha de ser una cosa molt més profunda, molt més de fons. Un programa electoral ha de ser un full de ruta, una eina per treballar durant molt de temps, perquè les coses no es canvien només des de l'Ajuntament, les coses es canvien també treballant des de fora, des del carrer, des de les entitats, des de la ciutadania, col·lectius, associacions de veïns, etc. I el programa electoral que nosaltres presentarem ara, doncs és per sobre de tot una eina participativa. Nosaltres teníem molt clar que aquest programa electoral no l'havíem de redactar nosaltres sols, sinó que s'havia de basar en 3 principis. Primera, que fos un programa electoral participatiu. I per això el que vam fer, no sé si d'altres partits polítics ho van fer, en tot cas, cadascú ho fa de la manera que li sembla, el que vam fer d'una banda va ser, primer, convocar punts de trobada participatius, espais amb persones expertes i oberts a la ciutadania on tots plegats poguéssim intercanviar opinions, escoltar la veu dels que en saben i escoltar la veu de la ciutadania que explica coses que veu, sensacions que té. Per tant, una primera pota d'aquest programa electoral. Un segon eix. Mireu, ara us faré una petita confessió. Quan jo vaig entrar a militar, fa ja uns quants anys, a l'esquerra independentista, jo personalment tenia molt poca experiència de militància, havia estat en alguns moviments, però no pas a militància activa, però tinc ara la sensació que llavors partia molt de la teoria. Tenim uns ideals, uns principis i treballem per ells, però això és la teoria. I després amb el temps hem anat aprenent, hem anat veient que les coses cal veure-les des de dintre i que els col·lectius, les entitats, sobretot els partits polítics més d'esquerres, moltes vegades ens refugiem en un excés d'endogàmia, en un excés de tancament, i això és un error. I nosaltres el que hem fet durant tots aquests anys és sortir al carrer i trepitjar la ciutat, trepitjar els municipis, tots els barris. Molta gent de Girona no coneix, per exemple, la realitat del sector est de la nostra ciutat. 4 barris: Font de la Pólvora, Mas Ramada, Vilarroja i Grup Sant Daniel. Tota una realitat. Gairebé 5.000 habitants que estan allà i que molta gent de Girona ni tan sols sap que existeixen. Doncs nosaltres ho hem recorregut i hem anat, n'hem parlat, ho hem apamat i hem intentat dintre de les nostres reduïdes possibilitats o de les nostres possibilitats fer aquest treball de barri, d'aproximació a la realitat, d'aproximació a les classes populars, de veure quins són els problemes, de que no són els mateixos problemes els de Sant Narcís que els de Santa Eugènia, dels de la Devesa que de Pedret, dels de Pont Major que de Montjuïc. Són moltes ciutats dintre d'una mateixa ciutat. I nosaltres pensàvem que el nostre programa electoral havia de recollir tot això, tota aquesta complexitat i aquesta diversitat. Per això hem escoltat moltíssima gent molt diversa. Hem vist situacions, algunes de dramàtiques, d'altres de no tan dramàtiques, situacions de tot tipus. Per tant, això és una segona pota del nostre programa, una aproximació, un esforç al territori. I després també, un tercer eix, doncs, és el que durant molt de temps nosaltres, a dins de la CUP de Girona, l'esforç que hem fet de formació, d'aprendre coses, d'escoltar coses, a través d'una eina que hem creat que són les comissions de treball. Diferents comissions d'educació i cohesió social, d'habitatge, de medi ambient. Hem obert aquest espai a dins de la CUP, se'ns ha aproximat molta gent i durant molt de temps. És a dir, un programa electoral, el que deia abans, no es pot redactar a última hora, no pot estar redactat un mes abans. Nosaltres aquest programa electoral l'hem anat desenvolupant durant els últims anys, fent moltíssimes reunions, moltíssimes jornades tècniques, moltíssimes hores i hores de dedicació i de treball. Doncs una mica això és el nostre programa electoral.